183, bon dia. Hola, aquesta pujada, tio. Dorsal 31. 31! 31! Aquest tros dura, Aquest tros és llarg. 181! Bon dia. Ànimo. Molt bé. Aquesta pujada deixa, Deixa. Que això no foto ni mitja marató. 143! 116! Hola. Bon dia, capellà. 143 i 116. Hola. 11! 11! 11! Bon dia. Hola, bon dia. 138! 138. 54! Bon dia. 158! 159! 159! No cridis, que ja ens enredes. Quan venen tants números... Hombre! Espera, que no... El Jordi. 53! Fas la llarga, Sí, senyor. Cuidado. Quines pilotes. Ànimo, bon dia. 122! Quin número era el Jordi? Jordi, dorsal. Va, la dreta. Tiet, quan acabis... 155! 155! 155, a mi em sona el 155. Rotada, A mi em sona el 155. rotada, Sí. Misera. Tiet, ve Enric! 123! Ve otro! 40! 10! Calla, no et sents. 40! 40! Capellà, que pregunta, perdona. Bon dia. Bon dia. Aquesta pujada terrible s'acaba. S'acaba aquí. Número 17. 17! Molt bé. Bon dia. Aquest tros s'ha acabat. Ara en ve un altre, però no estan aquí. Bon dia. A veure, deixa'm passar. Vine una miqueta enrere, que no es tapem. 163! 163! Bon dia. Bon dia. 30! 142! 142! I 170! ¡Tiepa! 25. Hola, bon dia. Bon dia, ànimo. Va, que s'ha acabat la pujada terrible. La terrible. La terrible. N'hi ha Tot més. recte. Eh? Tot recte. Sí, molt bé. Va, som-hi, noi, va, que estem d'aquí. Ànimo, molt bé. Vinga, aquesta pujada terrible. 125. Deixem passar. Ara quan callin. 127! Bon dia. Fotos. Vídeo. Pues així quedem perquè sortirem d'aquí.
cridant com desesperat. $128! No, 178! 178! Sí, hem cagat. Molt bé, bon dia. Hola. El 20, sí. Vinga. Molt bé, molt bé. S'acaba això. 125. Vinga, bon dia. A la volta al dipòsit. Dies. Ja la veu, ja la veu. Bon dia. La volta al dipòsit. Tots aquí. Bon dia. Endavant. Hola, molt bé. Una pujada, aquest tros. Déu-n'hi-do. Bon dia, hola, molt bé. Volta al dipòsit. Vinga, cap amunt. Molt bé.